els problemes de matemàtiques d'ahir. Problemes de mates, 2 d'abril. Primer problema. Mireu, aquest problema que tracta de que en un poble n'hi ha 1.500 persones, de les quals el 35% són xiquets i la resta són adults, i ens pregunten quants adults n'hi ha al poble. Fixeu-vos, jo les dades que tinc és que el 35% de quants de 1.500 són xiquets. Per tant, la primera cosa que he de fer és calcular quants xiquets n'hi ha al poble. I faig la regla, el percentatge, i m'eix 525. Xiquets! Xiquets! Què vol dir això? Que si de 1.500 persones 525 són xiquets, he de fer una resta per a saber els adults. Lo dic perquè alguns m'heu contestat 525 adults i no, fixeu-vos que el 35% són xiquets i 975 són adults. Això se pot fer d'una altra forma i tant que sí. Si jo, per exemple, faig una resta del 100%, la quantitat total de persones, el 35% són xiquets, la resta són adults. Si jo sé que el 65% de 1.500 persones són adults, doncs tinc, òbviament, el mateix resultat. Atenció, perquè aquelles persones que no m'heu posat, que no us eixia 975 i l'heu deixat així, vol dir que no l'heu corregit. Si tu corregisses i veus que està mal, no has de canviar el número. Això no me serveix per a res. Vosaltres heu de veure què està mal fins a arribar a la solució correcta que ens dona el llibre. Lo dic perquè si no, no t'he trellat fer aquests exercicis. Un altre. A veure si me'n recorde. Mireu, en una llibreria venen 25 llibres. Cada llibre costa 8 euros. I a més, venen un penjarrobes, no me pregunteu per què, que costa 50 euros. I quan vas a pagar te fan el 10% de rebaixa. Pues nada, primer de tot hem de saber quan costen tots els llibres. Pues si tinc 8 llibres que me costen 25 llibres que me costen 8 euros cada un, pues faig la multiplicació i són 200 euros, que és el preu dels 8 llibres. Ara he de sumar el preu dels llibres i el preu del penjarrobes i m'eix 250. I d'ahí he de treure el 10%, que és la rebaixa, el descompte que em fan. Doncs faig el calcule. 10 per 250 dividit entre 100. I em dona 25. Però aquest 25 no és el preu. Aquest 25 és el descompte. Me rebaixen 25 euros, que està molt bé, una bona rebaixa. Doncs, per a saber el preu total, fixeu-vos que he de fer una resta. El preu total que me costa menys la rebaixeta que me fan, he de pagar això. Això és el que he de pagar. Si algú m'afegís ahí un 2, perquè l'havia eixit en el problema 25, doncs afegir ahí un 2 no me serveix de res. Heu de veure per què és 225 i no 25. Els dels animals. En un zoo o on siga tenim 360 animals, dels quals 35% són mamífers, 40% són aus. Per a saber el percentatge dels que són rèptils, que falta un accent, això és molt fàcil. He de fer primer sumar els que són mamífers, els que són aus, i em dona 75%. Aquest 75% és el percentatge d'animals que no són rèptils, que són els mamífers i les aus. Per tant, si el 100% és el total de tots els animals i el 75% són mamífers i aus, jo faig la resta i em dona 25% els rèptils. I ara he de calcular quants són. Per tant, el 25% de 360 em dona 95. Respostes en tenim dos. La primera, A, 25% per a la pregunta A i 95 rèptils per a la pregunta B. ¿Vale? I este ja us heu fet un cacao que per a què? Però és que no llegiu, perquè la primera cosa de totes que heu de calcular és el preu
dels productes i hem de mirar el preu per a saber si la rebaixa que ens fan és del 15%, que és per als productes que costen més de 150, o del 8% per als que costen menys de 150. Per tant, ens fixem, quan costa la bossa? 100. Quina rebaixa li apliquen? El 8%. Doncs nada, ara calcule i sempre he de fer la resta, és a dir, això que estic calculant és el descompte, no el que costa, sinó la rebaixa. Si el preu total de la bossa són 100 euros i me rebaixen 8, doncs el preu final 92 i poso ahí 92 euros. En la tele el mateix, com costa més de 150, la rebaixa és del 15%. I fem la mateixa forma. Primer calcule la rebaixa, le reste del preu total i em dona el preu final, 255. La bici, el mateix, també aplica el 15%. I l'MP3, doncs el 8% perquè només que costa 50 euros. I ara la segona part del problema, que n'hi ha alguna cosa que no es diuen què és, però que el preu són 200 euros, si el preu rebaixat està bé que siga 185, està bé l'etiqueta no. Per què? Perquè al costar 200 euros la rebaixa no ha de ser del 8%, ha de ser del 15% i el preu hauria de ser de 170. Us deixo així els problemes per a que podeu mirar-los, pareu el vídeo si us fa falta, reviseu-lo i ja, si teniu qualsevol dubte, me l'heu de dir. Fixeu-vos que avui els problemes també són de percentatges. Faré un vídeo per explicar-los. A veure si així us va millor i enteneu millor els problemes. Vinga, un beset. Adeu.